Per a tindre el meu suport i gaudir de bons informes, heu d'aplaudir-me ben fort i acceptar les meues normes. Estem conformes. Estem deformes. No interrumpisques, tu, cerdo. Estem d'acuerdo. Del color dels uniformes. Nosaltres també. Això no rima. Per continuar el acuerdo, vos anuncie contundent una sèrie de mesures que, per dràstiques i dures, tancaran el Parlament. Molt prontes, segurament, farem més gran la presó, que assegure pel moment que l'exèrcit invasor càpiga completament. Apara el carro, valent. Cristià de vil xuleria. Deixa tros cabuderia. Qui paga l'endeutament? No sigues tan innocent, moro de la moreria, que no tens remotament ni idea d'economia. N'hi ha que invertir cada dia en carros de margallons, de fulles de xeredia, caixons, caixons i caixons, de taronges de reploms i de feixos d'angilagues, camions, camions i camions. Primer cobres, després pagues, milions, milions i milions. Primer menges, després cagues, collons, collons i collons. Si per distintes raons faltara alguna peseta, fora més ampla o estreta i comptant a tant per mil, faríem tota completa la rifa d'un gran pernil, a 20 duros la bolleta. Oh, Mahoma, Mahometa, quin calvari m'ha tocat. Prepareu la batalleta, que això és un fet consumat. Tot el líquid de l'aixeta en sang serà transformat. Vés-te'n presto, desgraciat, aparta't del meu costat. Borrego, manchego, Catalanistes! separatistes, valencià de burra cepa! epa, Cateto! Cardoso, Paeto! famoso, el pa, punyeta! Sanqueta, Sanqueta! Lleuta! deixen de sí, Fuig d'ahir! fuig d'ahir, de tu, fuig d'ahir, no de tu, fuig d'ahir, La culpa és tu!
No us preocupeu, bona gent, que aquesta guerra campal ha sigut sols un intent d'espantar el personal. Més no estaria gens mal que, usant la vostra paciència, aprofitem l'experiència per, de forma natural, fer examen de consciència respecte a la conseqüència de tan dramàtic final, que marca la transcendència del deleitós mundanal. Jo no trobo molt normal que els fets que estem al·ludint en aire tan informal han vingut coincidint en els que, en forma real, van venint-se repetint des de l'època inicial fins als temps que estem vivint. Els que avui estem referint, que daten del segle XIII, continuaven succeint al XIV, al XV, al XVI, al XVII i en porte 5 al XVIII, XIX i XX. Volguera que el meu instint em dictara per segur que ens espera en el futur un panorama distint, que comença maleint als que les guerres provoquen, als que les venen servint, a tots els que les convoquen i a tots els que les invoquen i les venen consentint. Tindrem que anar concluint que és gerundi de concloure, perquè es fa tard i vol ploure i ens hem d'anar despedint. He d'acabar exercint les meues dots d'oració, rematant i resumint tan singular narració. Però em dóna la impressió que algú ha fet una empastrada. La burda organització que organitza la ambaixada no ha previst en el guió les formes de retirada d'aquesta gran escampada de mortal desolació. Com collons m'apanye jo en els morts que hi ha ací? No els podem deixar ahir. No juguem en tonteries, que vindran els policies donant-me la culpa a mi. Ja està clar. Sí, perquè sí. Jo quasi faria un passó de bruixeria com les feia el mort Balí, amb aquella tonteria que més o menys feia així. Potes de roser.